Bé, bona tarda, torno a ser en Sitka 73, en Xavi per la gent que em coneix. I en aquesta ocasió doncs, el que es pretén muntar és el servei FTP a través de dues màquines Ubuntu. Per instal·lar-lo farem servir o utilitzarem el paquet UBS FTP. És el Very Secure FTP d'Ubuntu. És el dels més segurs i tal com el muntarem farem que els usuaris estiguin definits dintre el nostre arbre de domini per tal de que hi tinguin accés. Per fer-ho he preparat dues màquines, una de les quals aquest amb el fondo més estiuenc funcionarà com a client, que ja té instal·lat el GFTP, que funciona com un filecilla, un client filecilla de Windows normal, és a dir, un client d'intercanvi de fitxers. Aquí tindríem la home de l'usuari i quan ens connectem en l'arbre real FTP doncs veurem aquí doncs, els diferents fitxers. Aquesta ja està preparada, també hi tinc preparades unes quantes imatges doncs, per anar carregant, i l'altra amb el fons més invernal doncs, és la que actuarà com a servidor d'FTP. Les dues màquines estan en una xarxa interna i tot i que cadascuna doncs, té un NAT doncs, per sortir a fora. També tinc unes imatges preparades doncs, per anar-les penjant en l'arbre corresponent d'FTP per poder-ho comprovar des del client doncs, que es veuen i viceversa. Val? Farem la instal·lació una mica per terminal i una mica per webmin. Val? Instal·larem que serà bàsicament el paquet per terminal i també instal·larem un paquet de webmin o un paquet que ens permet fer configuracions de l'UBS FTP per webmin. Val? Doncs procedirem. Primer de tot, com sempre, ens anirem en els nostres terminals i com a precaució ja ens ficarem com a root, és a dir, superusuari. Un cop ficats, doncs procedir a la instal·lació del paquet UBS FTP de que és el paquet que ens farà el servei de FTP. Aquí n'hi ha un per instal·lar, ja ens l'estarà baixant. Perdó. I un cop hagi acabat, anirem per fer la configuració del paquet del webmin. Val? O sigui, ja el tenim, ja podríem tancar-lo directament, perquè intentarem no fer res més via terminal, a no ser que sigui accedir en el propi arbre de FTP. I ara, com a curiositat, aquesta màquina ja té instal·lat el que seria el webmin, val? Però aprofitarem que el webmin té, o sigui, el normal és sempre que ens baixem un paquet, sigui per l'entorn o pel sistema operatiu que ens haguem escollit, en aquest cas havíem agafat el d'Ubuntu, val? Però aprofitarem que hi ha terceres parts de mòduls, d'acord, que aquí a vegades hi sorgeixen coses interessants. En aquest cas, si busquem UBS FTP, veurem que aquí hi ha aquests mòduls que el que ens permeten fer la configuració del fitxer, moltes de les configuracions, a través del teu webmin en un entorn més amigable i més gràfic. D'acord? Per instal·lar-lo, l'únic que hem de fer és anar-nos-en en aquesta pròpia adreça, que ja ens hi entra directe. Veiem que és el primer, el UBS FTPD Webmin Mòdul, si ens hi fixem és una web alemana, val? Perquè aquí ho tenim, ens el descarreguem, el direm que ens el desi, d'acord, i un cop el tenim desat, el que hem de fer és instal·lar-lo en el nostre Webmin. Per fer-ho, entrarem, evidentment, a dins el Webmin, que ja teníem l'adreça memoritzada. Anirem a configuració del webmin. Un cop siguem dins de configuració del webmin, hem d'anar a buscar els mòduls, val? I aquí des d'un fitxer local es tracta d'anar a cercar a la nostra carpeta de baixades del nostre usuari. Aviam si ho trobem, a veure, home, el tardi a baixades, escriptori, baixades, i veiem que ja tenim aquest fitxer comprimit. Només es tracta de seleccionar-lo i dir-li que instal·li el mòdul. Un cop ens l'hagi instal·lat, que veiem que tota l'operació ha anat correcta,
diríem, doncs, que torni a la configuració del webmin, i l'únic que li direm és que es refresqui, és a dir, que s'actualitzi. Si anem a mirar a servidors, veurem que ja tenim instal·lat el servei d'OBS FTP, d'acord? Què haurem de mirar? Què podem mirar aquí? Doncs bàsicament el que estem fent és, o sigui, aquesta interfície que ha fet, agafar diferents entrades del que seria el fitxer de configuració, d'acord? Que els podríem modificar via ara aquí amb escriptura, o a través de petites interfícies que ens han muntat, doncs, per poder fer les configuracions. Com veieu aquí, Enable Local Users, li direm que sí, engabiar els usuaris li direm que no, i els usuaris que poden escriure li direm que sí. Engabiar veurem que ens ho saltarem una mica, perquè ho farem una mica, doncs, el que seria, doncs, per terminal. Aquí li direm que no ens permeti entrar d'usuaris anònims, és a dir, que tots els usuaris que s'entrin siguin validats o autoritzats, que tinguin la seva contrasenya. I aquí, si ens hi fixem, ens demanen diferents cosetes. Una, doncs, aquí podríem ficar el mateix que ens demana com exemple, el 022, i aquí senzillament és un petit missatge o un banner de benvinguda en el nostre lloc. Val? Doncs li posaríem benvinguts al nostre FTP. Val? Amb quin usuari? Doncs el podríem inclús fins triar-lo. En aquest cas el buscarem i sabem que és el Tarty. Guardem els canvis i engegar el servei. Lluny de pensar que amb tot això ja hauríem acabat, val? Hauríem de comprovar si prèviament en el nostre directori home, en el sistema, quan hem instal·lat el servei de FTP, se'ns hauria d'haver creat una carpeta aquí que es digués FTP, és a dir, crear el nostre arbre real. Com que no s'ha creat, doncs l'haurem de crear. Tancarem aquí, tancarem, ens tornarem a posar com a root i procedirem a crear el que serien les carpetes o el nostre arbre arrel. Val? Ja estaríem en el lloc correcte, a la home. Val? I ara aquí, doncs, crearem un directori que es dirà, per exemple, no, aquest sí que és el principal, FTP. Hi posarem els permisos, els habilitarem tots com a màxima lectura, perquè lectura i escriptura puguin fer-hi, entrarem a dintre, mirarem que no hi ha res i crearem també un directori que sigui fotos, que hi penjarem algunes fotos, i un altre que sigui, per exemple, com li podríem dir, doncs, varis. Ja veurem si després necessitem. També li hem de, ens assegurarem de donar els permisos, tant en un com en l'altre, i comprovarem si realment els tenim. Correcte, amb això ja hauríem acabat. Tancarem el terminal, ho comprovarem que realment se'ns hagin creat, veiem que efectivament se'ns han creat i aprofitarem el fet, doncs, de penjar-hi algunes fotografies, com per exemple una, aquesta d'un siluro de sau, en tenim prou més de fotografies, aquí en l'altre també, en el baris també hi penjarem fotografies, i bàsicament fotografies, que és el que hi hem penjat, d'acord? Amb això ja ho tenim, i teòricament ja hem engegat el nostre servei. Hauríem de comprovar si realment ja ens està funcionant. Aniríem per assegurar-nos per reengegar-lo i miraríem d'entrar en el nostre lloc per veure si ens està funcionant.
FTP localhost. Directori nivell superior. Encara no ens ha acabat d'arrencar, però sí que ens està funcionant, o sigui, aviat ens arrencarà. L'únic que hi hem de ficar diferents coses. O sigui, sí que veiem que ens està, que el tenim, miraríem aquí. Aquí ens ha d'impedir l'accés perquè li hem dit que des del client a usuaris anònims no hauria de tenir-hi accés, però en canvi sí que ens ha entrat. S'està carregant però no ens diu res. Podem pujar? No, no ens està, ens està denegant el llistat d'usuaris. Bueno, no està acabant de tirar perquè encara no l'hem acabat de configurar del tot bé. I el que farem ara és assegurar-nos i crearem, doncs, un usuari anomenat Xavier, val? Que és el que entrarà a dintre, tindrà els permisos, doncs, per entrar a dintre aquest entorn d'FTP. Primer, ens assegurarem, com sempre, no fos cas que tinguéssim cosetes, ens ficarem com a root, mirarem si se'ns ha creat un grup i si no es el creem, grup ADD FTP, val? Ens diu que ja existeix i ara el que farem serà afegir un usuari en aquest grup que tingui una carpeta pròpia dins que prèviament crearem. Per tant, no anem gaire lluny, ens anem en el nostre entorn, ja veiem si ho podem fer des d'aquí. No, ho farem per, des de terminal perquè hem de crear els permisos i així ens li donarem directament. Val? CD home, ls, entrarem dintre el nostre arbre FTP i crearem una carpeta per un usuari que s'anomenarà Xavier. Val? També li donarem els permisos. Vale, ja el tenim creat, acabem de borrar la pantalla i ara farem un afegit d'un usuari que no és local de la màquina sinó que serà local d'aquest lloc FTP i que tindrà accés, doncs, en aquest lloc FTP. User ADD, farem l'afegit de l'usuari, menys G és el paràmetre del grup en el FTP, menys D serà en el directori d'accés, barra home, barra FTP, barra la carpeta Xavier, menys el compte C, posarem l'etiqueta, posarem amb una lletra diferent, Xavi, val? I l'usuari es dirà Xavier, correcte? Amb això ja el tenim creat i ja el tindríem ficat. Una altra cosa que farem serà crear un directori des de l'arrel a la carpeta bin. Val? Sortirem a l'arrel i li direm mkdir barra bin barra una carpeta que es digui el shell. Ja la tenim creada. Amb això, doncs, què farem? Doncs ens estarem creant, doncs, l'encapiament dels nostres usuaris, val? Què farem també? Doncs editar els nostres llocs de shells vàlids, val? I ho farem a través d'un fitxer que editarem com a gedit barra etc barra shells, que ja han d'existir i no ha d'estar buit, i l'únic que hem de fer és, aquí ja ens diu barretcgels, ens indica quins són els entorns de logatge possibles, val? I aquí el que hi hem d'afegir és el, en el bin barra FTP, d'acord? Un cop el tenim creat, només es tracta de desar-lo i tancar-lo. Un cop ja el tenim fet, doncs, què haurem de fer? Doncs editar el password, que per cert no l'hem creat prèviament,
em sembla que no l'hem creat prèviament per l'usuari Xavier, perquè pugui accedir-hi. Per tant, el que hem de fer prèviament és crear l'usuari pas pel Xavier, ens l'està demanant, espero que s'ha actualitzat satisfactòriament, val? I ara el que hem de fer és anar a editar el fitxer de passwords per tal d'anar a buscar una línia específica per fer-li un canvi, que és a dir, quan entri en la validació, doncs que entri en un shell determinat, val? És a dir, en un entorn determinat, que en aquest cas serà doncs el del nostre arbre de FTP. Podríem localitzar-lo fent control F, intentant localitzar Xavier, que ja la tenim aquí baix, val? I aquí que ens està dient que l'usuari Xavier, amb les seves encriptació, o sigui, amb la seva paraula, o sigui, el nom d'usuari, la contrasenya encriptada, el nom d'usuari, l'etiqueta i de més, i l'arbre d'accés, que serà la home FTP, a través de quin shell doncs ens ha d'accedir. Doncs, en comptes del SA, que ens ha d'entrar per l'FTP, que és, si us hi fixeu, és el que hem creat abans. Només l'hem de desar i tancar. Un cop ho haguem fet això, només hem de generar una possible llista dels usuaris permesos aquí, d'acord? I tornar a reengegar el que seria el servei de OBS FTP. Per fer-ho, doncs només anirem a editar a la carpeta etc, un fitxer que aquest sí que ens el crearem nosaltres, OBS FTP.chroot/list, s'ha de dir expressament així perquè ja segueix el nom d'alguns dels paràmetres, és aquí, obsftpd.chroot/list, és a dir, els usuaris encapiats dels del nostre lloc FTP. Ha d'estar buit aquest fitxer, el tenim aquí que ja ens l'està creant, vale? I el que farem és crear-nos una línia comentada, usuaris permesos. I aquí escriurem el nostre usuari que estem permetent, d'acord? Un cop haguem definit això, desa, l'únic que es tracta és de tornar a iniciar el servei. Diguem etc, init.d, obsftp. De restart, val? Ja està corrent i ens diu que aquí ja està doncs funcionant. Intentaríem anar en el nostre navegador per veure si podem entrar-hi ara ja finalment i intentar que entri FTP en el localhost. Sí que ens està entrant, però encara no ens dona res perquè l'usuari anònim no pot accedir-hi ni tenir-hi res a veure-hi, val? Ara què procedirem? Doncs entrar des del client a intentar veure si aquest usuari ens pot tenir accés doncs en el lloc FTP. Estem aquí. This server is anonymous only? No. No, ja, tornem a reiniciar. Entra, volia entrar com a Xavier, la contrasenya, i aquest FTP server és només anònim. Potser algun paràmetre ens hem equivocat, anirem a comprovar-ho a través del webmin, que ens diu que aquest lloc d'FTP només permet usuaris anònims. I aviam si ens hem equivocat amb alguna de les cosetes. Anem a comprovar el servidor, usuari anònim, no, li direm que no ens habiliti els usuaris anònims, save changes, local users, enable local users, li direm que sí, i aquí can great, també, i el generally, aquí ja està bé, aquí ja se'ns ha perdut el nom, bueno, no passa res, i restart, aviam,
un cop l'hem reengegat perquè teníem paràmetres malament, aviam si ara se'ns connecta i podem procedir a observar. Veieu? Ara sí que se'ns ha connectat. Tot venia perquè teníem habilitat malament els usuaris. El tenim connectat i hem entrat a dintre la carpeta Xavier. Per què? Perquè com que hem entrat amb l'usuari Xavier directe, a dins ja hi està, o sigui, aquesta carpeta és realment buida. Ara si entrem, ens hauria d'entrar com a anònim, però no ens hauria de funcionar. Val? Per què? Perquè no estem permetent que entri cap usuari anònim. Ara entrarem com a Xavier i la contrasenya. Sí que el tenim, com que li hem donat tots els permisos d'accés, doncs ens està veient tot. O sigui, tot és més aviat de cara a que li havíem d'haver donat permisos de lectura a certs directoris i amb altres no. Veiem que aquí tenim la nostra carpeta de Xavier, els varis amb les imatges, les imatges aquí definides, i el directori fotos, que també tenim imatges, és a dir, que ens està funcionant correctament amb validació d'usuari. Si volguéssim entrar com un usuari anònim, és a dir, tornar, el tanquem i tornar-hi a entrar com un usuari anònim, no ens hauria de deixar entrar. Aviam si ara podem aconseguir-ho. Aquí vull entrar, ens està entrant amb el mateix usuari, anem insistint, no ens ha de deixar entrar. Aquí no hi entrarem usuari i no ens hauria d'estar entrant en lloc, és a dir, no ens està deixant entrar en lloc, perquè els usuaris no estan permesos. Què hauríem de fer ara? Doncs observar com des del client podem penjar també fitxers. Per fer-ho, ens anirem a la carpeta del nostre lloc FTP, a dintre la carpeta d'en Xavier, i observar com des d'aquí, que també ja hi estem connectats, doncs anar-nos a l'escriptori i ficar-li, penjar-li algunes de les imatges que tenim aquí. Per exemple, com de la boira de Vic. Aviam, sí que s'ha penjat, realment aquí se'ns ha penjat, i a més, des del navegador web també podríem intentar entrar-hi. Farem FTP, dos punts, /, la IP del servidor. Ai, aquesta no és vàlida, és correcta, que no puguis connectar-t'hi. És aquesta. En aquesta sí que t'hi hauries d'estar connectant. Vale, ens demana l'usuari, entrarem com a Xavier i el password corresponent. Diguem que no el recordi pas i veiem que sí, que tenim ja penjat el fitxer de la boira Vic. Anem enrere, pujarem un nivell més, que serà el nostre enllaç FTP. Podríem anar pujant diferents nivells, però el que no, per què? Perquè ho hem deixat tot bastant desprotegit. Això és una errada bastant greu, però només per comprovar que funcioni el servei ja és més que suficient. Amb això ja heu vist que ens està funcionant. Ara el que hauríem de fer és veure si per terminal també ens està funcionant. Com ho faríem? Doncs FTP, l'adreça del nostre directori. Veiem que aquí ens surt el banner que li hem donat abans. Ens està entrant per defecte per l'usuari administrador, però nosaltres entrarem al nostre usuari, que serà en Xavier. Un cop hi haguem entrat, especificarem el password i veiem que aquí ja ens hi hem entrat. Llistarem, veiem que tenim una sola imatge. Sortirem
i veiem que aquí tenim doncs diferents directoris, val? El Fotos, el Baris i el Xavier. Podríem entrar dintre del Fotos i observar com també ens estan llistant les fotografies, és a dir, podem accedir-hi des del propi navegador web, des del propi client de GFTP, com també des de terminal, i veiem que tot ens està funcionant perfectament. Val? Amb això em sembla que ja podríem fer també diferents coses, com pujar, baixar diferents fitxers, però m'imagino que ja és més que suficient de observar com es pugen i es baixen. Pujarem, entrarem a l'escriptori, que és on hi tenim les imatges, val? I el que farem, per exemple, doncs és tornar a entrar en el nostre FTP i pujarem una fotografia des de terminal. Aviam si és que ens funciona. Xavier, especificarem el password i ara intentarem pujar el fitxer que es diu castellestaó.jpg en el nostre lloc FTP a través de l'usuari Xavier per via terminal. Com ho farem? Doncs a través de la comanda put castell-estaó.jpg. Ara sembla que no ens ho hagi fet. Ah, amb aquest i el put hauria d'estar funcionant. JPG. Ara, eren les majúscules. Ah, les majúscules de l'extensió era el que ens estava donant doncs el problema. Veiem que ja l'hem pujada directament des del d'allò. I amb això ja dono per acabat el que serien les diferents proves. Hem vist que hem engegat un servei de FTP, que també podríem entrar-hi des d'aquí. Benvinguts al nostre allò. Posaríem l'usuari, la contrasenya i observar com tenim els nostres fitxers que també hem creat aquí, val? Podem entrar-hi tant des de terminal, des de l'explorador de Windows, en el cas del servidor des de l'explorador de fitxers per observar-los, val? I des del client doncs també des del terminal, que hem vist que també ens funciona, com també des de el client GFTP, que vindria a ser un client d'intercanvi de fitxers d'FTP. Observarem, farem una última prova, que seria d'agafar, aquí, per exemple, aquí veig que tenim la imatge de Boira Vic, la suprimirem, això ho actualitzarem, actualitza, veiem que aquí no la tenim, i el que farem serà agafar-nos aquesta imatge via FTP del servidor per baixar-la al nostre client a l'escriptori. Podem o agafar-lo i arrossegar-lo o seleccionar-lo i baixar-lo per la fletxeta. Veiem que la transferència s'ha fet correctament i aquí tenim el nostre fitxer de Boira Vic. Doncs fins aquí les diferents proves que hem anat fent i espero que us sigui d'utilitat, puig que hi ha hagut algun petit problema, però que més o menys hem sabut solventar. Doncs fins a la propera i espero que us sigui d'utilitat doncs, per realitzar les vostres tasques. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins a una altra.